Hola, què tal? Molt bona vesprada i benvinguts un dia més a este Mosaica que fem tots els dies des de casa. Avui anem a començar el programa, se n'anem hasta Barcelona, perquè allí tenim una gran alcoyana, una gran ballarina coreògrafa que també està tancada dins de sa casa. Sol Picó, què tal? Com estàs passant estos dies, Sol? Hola, pues mira, dins de lo que cap, bé, perquè no pares mai, sempre estàs fent coses i la veritat és que aprofitant el temps al màxim. Són temps complicats, moments complicats. Tu tenies previst estrenar la teva última obra la setmana passada, no? Si no m'equivoque, entre el 26 i el 29 de març tenies previst presentar en el Teatre Nacional de Catalunya i en Barcelona l'última obra. Tot s'ha tingut que paralitzar, no? En pleno apogeo, perquè anàvem ja a l'estrena, estava ja tot venut, que estàvem molt contents i molt nerviosos, i ho han tingut que aturar, coses que la vida, de la veritat, és que això és com un gran aprenentatge, perquè penses que és l'únic important. Graus i ja que adaptar a la qüestió. I tinc la sort que espero que, si no passa res, al novembre, a les mateixes dates del 26 al 29 de novembre ho farem. Ah, bueno, no està mal. Si ja tens més o menys la fecha, tota la gent que te seguís, que és moltíssima, pues ja s'ho pot apuntar en l'agenda per a poder anar a l'estrena. Jo suposo que en novembre ja estarà tot estabilitzat. Espere i desitge i que, sí, i efectivament, resem per a què passi i puguem anar a la voreta. Era una obra que tu... Com l'has titulat? Perquè n'hi ha molta ploma, n'hi ha molta lentejuela, vedeig, molta cosa... Com era el títol? El títol és Maldites plumes i una mica és un retrat que cavalga entre la ficció i la realitat d'una corista que es va quedar en el somni de ser vedet, però mai va arribar a ser vedet. I llavors una mica parla d'aquestes frustracions o aquests somnis que no es compleixen, quizás les males decisions a la vida, els moments en què de repent el dones compte de tot això, quin moment de la vida és. Bueno, té tot ahí un treball una mica així filosòfic, hi ha bastant de text. Els textos me'ls ha fet l'últim Premi Nacional de Literatura, Cristina Morales, molt interessant, i ja et dic, hi ha una vessant bastant narrativa on explica una història basada així una mica entre la realitat i la ficció, del paral·lel, perquè tot està inspirat en el món de la revista i del paral·lel. Que ganes tenim de voler-lo, eh? La companyia suposa que ara ha tingut que fer un paró, no? Suposa que esteu tots en contacte. Les noves tecnologies ens ajuden molt per a mantindre's en contacte encara que estiguin tancats, no? Sí, la veritat és que, bueno, jo he tingut la sort fins avui, és el primer dia, tinc la Piconera, que és l'espai que tinc aquí a un quilòmetre de casa meva, aquí dalt a Montjuïc, vaig caminant i tardé 6 minuts i en moto en tardé 2. Llavors he estat allà tancada, la persiana baixada, jo seguia repassant i seguia treballant i he fet algun vídeo i alguna coseta, però avui que ja he vist que la cosa s'ha posat més sèria, m'he quedat a casa a veure com respiro per aquí, si no, bueno, la veritat és que estic aquí al costat i estic sola allà, és com si hi ha una prolongació de ma casa. Però la veritat és que tota la Piconera s'ha aturat, òbviament, les classes, els assajos, allà no hi ha ningú des del divendres que es va decidir el confinament. Clar, a veure, és molt important que estiguem tots tancats en casa, perquè, com has dit, les coses s'estan posant molt sèries, molt perilloses. Però una persona com tu, la gent de la teva companyia necessita fer exercici, necessita manejar-se. No podem, la gent estem en casa i estem engarrotant-se. Com ho fas tu? Com portes esta situació? Bueno, jo tinc una disciplina fèrrea i jo la veritat és que molt de rato sentada no puc estar. Així és que a mi m'agrada posar-me els meus horaris de treball i de moviment. I no m'aturo mai. Jo crec que és important en un rato posar-te en un espai una mica solitari, que no et molesti ningú, i fer uns exercicis, cadascú a la seva alçada, però crec que és important el moviment. Si no, puges i baixes les escales de l'edifici, si no hi ha ningú, la mascareta i també no, sense tocar res. Vull dir, la qüestió és moure, jo crec que és important. I si no, passillo amunt, passillo avall, que no passa res tampoc. Vull dir, jo crec que és important buscar la manera que el teu cos es mogui perquè és perillós tantes hores sentat.
Efectivament, és perillós i s'han de moure. Parlem d'això perquè Sol ens ha fet arribar un vídeo que anem a emetre durant uns dies a les 10:45 del matí, sí, 10:45 del matí, si no m'equivoco, i a les 6:30, 7:15 de la vesprada, destinat no només a la gent major, a la gent gran, perquè jo crec que és un vídeo que hauríem de fer tot més o menys, adaptant-lo a les nostres necessitats. Si som més joves i podem fer més coses, millor. Però si no, és un vídeo en el que ens expliques uns parells d'exercicis que a tots ens vendria molt bé fer tots els dies. No, Sol? Sí, és una cosa que bueno, parteix des del fons del meu cor i sobretot dedicat a la mare, que està ahí, a Mari, ja va per tu, que ja em deia, és que jo em posi així a ballar en la música i doncs pues va, anem a veure si fem algo i es movem un poquet des d'un lloc molt simple, molt suau, és quasi com els avions transoceànics que fan aquests moviments a vegades, que estàs allà a la cadira sentat, pues, bàsicament això, i per distraure's un rato, 10 minuts i moure alguna articulació, que sempre va bé. La Mari és ta mare, no? Que està ella haciendo el coll. Estan tots bé, no? Sí, la perdó? La família està bé, no? Tens a tota la família bé? La veritat és que de moment estan tots bé, espero que es mantinga així, que és algo que és prioritari absolutament. I bueno, pues ella jo crec que com molta gent gran, és gent de 80 anys, 70 i pico, que estan bé, que es troben bé, que tenen vitalitat i estan bé, però òbviament i com ja sabem, és un factor de risc i no tenen que treure ni la basura, que li dic jo. Llavors, està bé que aquesta gent també estigui entretinguda, perquè a vegades també tanta notícia, et posa el cap com un bombo i està bé un poc de distraccions. Així que, a part del moviment, llegir, escoltar música, la ràdio... Efectivament, és el moment de llegir, d'escoltar música, de fer exercicis, de veure pel·lícules que tinguem en casa. I el tema informatiu, el justetet. Perquè el justetet per a saber com estan les coses, per a saber que tenim que quedar-se en casa, i quan més major és uno, més ha de quedar-se en casa, però el cap ha d'estar distret per a que no s'agobiem. Perquè si tots complim i tots es quedem en casa, això passarà i passarà abans més que després. Sol, un plaer parlar amb tu, ¿vale? Nosaltres, si ens envies l'altre vídeo, el posarem per a que tots puguem fer estiraments i puguem, i no es quedem engarrotats. I si tu des de ta casa està a la piconera no veus a ningú, el donem permís per a que vagis allí, ¿vale? I comences a preparar més coses. I no ho faré a casa, no us preocupeu, que tinc aquí un espai també que ja l'adequaré pels vídeos. ¿Vale? Perfecte, doncs entonces estaré. Tot això, volia dir, sobretot està, a part de lo que has dit tu, gent gran, gent que no té internet a casa. Òbviament, per internet hi ha filigranes de gent que està fent coses xulíssimes, iogues i tal, però està, sobretot, pensat per la gent que no... Aquesta generació que no ha volgut ja entrar en el món de l'internet i per la tele pues, és un canal fàcil per poder accedir a una mica de moviment. En això tens tota la raó, perquè n'hi ha un sector de la població que s'oblidem d'ell, que són els majors. Els majors perquè no volen o perquè els costa més, l'accés a internet no és el mateix que la gent jove. I tota la informació, tots els missatges, que avui en dia un ajuntament ho envia tot per internet, sí, però la gent major que no arriba, què? No hi ha que oblidar-se de la tele, de la ràdio, perquè aquests missatges han d'arribar a tota la gent que no, per les circumstàncies que siguen, no té internet i n'hi ha que recordar-se d'ell. Així, en aquests vídeos que tu ens has enviat, anem a emitir-los per la tele, també es posarem en la nostra web, però sobretot per la tele perquè la gent ho pugui veure. Molt bé. Sol, cuida't molt. Igualment, cuideu sempre. I gràcies, un plaer sempre. Fins pronte. Bueno, doncs nosaltres fem un xicotet paró, dos consells publicitaris i continuem.